Més, s'ha considerat sempre obra d'un autor anònim, però en els últims temps alguns historiadors han apuntat una sorprenent hipòtesi. L'hauria escrit un valencià, molt probablement l'humanista Joan Lluís Vives. Senten els detalls de la història. Lázaro de Tormes. Durant segles ha estat considerada una obra anònima, però el Lazarillo de Tormes tal volta sí que té un autor amb nom i cognoms. I a més, podria ser valencià. Això és el que apunta, per exemple, l'historiador Jordi Bilbeny. Assegura que el Lazarillo el van escriure originàriament en valencià i no en castellà, i que l'acció passava al nostre territori. Lázaro podria haver sigut llàtzer i no haver nascut al riu Tormes, sinó a Tormos, a la comarca de la Marina. Lazarillo, sabe un cuartillo de vino. Una hipòtesi que no és nova. Fa 4 anys, en una investigació anterior, un altre professor aventurava una teoria similar i a més deia que l'autor de la novel·la picaresca per excel·lència no era un altre que Joan Lluís Vives. No solamente se notan valencianismos en el Lazarillo, se notan también galicismos, porque Vives vivió muchos años en Francia. Antes o después tendrá que ser reconocido. Però Joan Lluís Vives no és l'única opció. Un altre candidat és el poeta Joan de Timoneda. Anònim o no, valencià o castellà, la polèmica i el debat és per als estudiosos.